En el número de desembre de la revista Serra d'Or destaca l'entrevista d'Irene Muñoz a Jordi Cabré, Premi Sant Jordi per la novel·la Digues un desig. Cabré, que es defineix com un home que pensa i somia molt, potser massa, afirma que, per a ell, la literatura és una manera de millorar, superar, entendre, gaudir i celebrar la vida. A la secció Mals pensaments, Francesc Marc Álvaro titula el seu article La sentència i la vida, en el qual assegura que el judici del procés representa un escarment per a qui va gosar desafiar l'Estat. La vida, com no pot ser d'altra manera, continua a Catalunya, però ho fa sota un vel gris, apunta. En els 75 anys de l'Associació de Bibliòfils de Barcelona, Santi Barjau explica que aquest aniversari ha esdevingut una ocasió per homenatjar els qui van saber mantenir la flama de l'amor al llibre en unes circumstàncies no sempre fàcils. El Punt Avui supera els 40 anys de vida, article de Jaume Fabra en el qual repassa la situació actual de la premsa diària en català. Vinyet Panyella escriu sobre els 125 anys de la inauguració del Cau Ferrat a Sitges, que va ser la casa taller de Santiago Rusiñol i, més endavant, museu públic. Arran de l'exposició Maiol Orbat a la Fundació Vila Casas, Àlex Susanna detalla les dues mostres que es poden veure fins al 15 de desembre. D'una banda, un recull de terracotes d'Arístides Maiol i d'una altra, fotografies d'aquestes peces de Frank Orbat, que proposen una lectura circular de l'obra. Xènia Bussé conversa amb Antoni Martí Monterde, escriptor i estudiós que apropa els lectors a la prosa assagística i que basteix els fonaments per a les noves generacions de crítics literaris i investigadors. Ha destacat també els articles d'Enric Siurans i Francesc Foguet sobre Ricard Salvat i la seva ingent contribució al món de l'escena. Tarik Porter fa la crònica del darrer Festival de Cinema de Sant Sebastià, en la que van destacar 7 films. Finalment, l'article de Nina Valls arran del programa de BTV Oh My Goig, premiat pel CAC, sobre com viuen la sexualitat als joves d'avui. Els articles i seccions habituals no hi falten en aquest darrer número de 2019 de la revista Serra d'Or.